per qüestions d'horaris, etc. I doncs ens han demanat d'això, doncs si la podríem penjar i estic gravant. Vale, perfecte. Molt bé, doncs benvingudes i benvinguts a aquesta xerrada, aquesta conferència a tres bandes, diguéssim, sobre alimentació i síndrome de Down, que és fruit de l'acord entre aquesta col·laboració que des de fa un any tenim entre Down Catalunya i l'IMIM, que ja sabeu que és l'Institut Hospital del Mar d'Investigacions Mèdiques, amb la qual ja vam començar i vam fer un estudi l'any passat. En aquesta ocasió s'han apuntat moltíssimes famílies, moltíssimes en aquest tema, cosa que ens confirma que sembla que el tema de l'alimentació a tots ens toca molt de prop, és una qüestió que ens interessa i sobretot els que tenen família amb persones amb síndrome de Down, que encara sabem que ens afecta més. Seré molt breu perquè hi ha molts temes a tocar i moltes de les vostres famílies ens han passat moltes preguntes que us contestarem i bàsicament us presento. El dia d'avui ens acompanya la Laura Forcano, que és psicòloga i gestora científica del grup de farmacologia integrada i neurociències de sistemes de l'IMIM, m'ho he llegit, no em sabia de memòria. La Maria Gómez, que és psicòloga i encarregada de l'estudi GODS21, que és del mateix grup que la Laura, i l'Anna Brunat, que és dietista, nutricionista, també del mateix grup que la Laura i la Maria, i amb molta experiència en estudis de recerca que inclouen, entre altres, intervencions en l'estil de vida, etc. Jo no m'enrotllaré més. Al final, elles contestaran a totes aquestes preguntes que us han fet i us convido, si voleu, a deixar les càmeres connectades, amb això sí, amb els micros tancats, però si voleu posar les càmeres perquè us veiem les cares, doncs encantadíssims de fer-ho. I res més, us recordo això, que gravarem aquesta xerrada i que la penjarem després al YouTube. Des de Catalunya farem un enllaç per poder-ho compartir, si voleu, i us deixo amb la Laura. Endavant. Vale. Moltes gràcies, Albert. En primer lloc, moltes gràcies a tots i a totes per connectar-vos i per totes les preguntes que ens heu fet arribar, que són moltíssimes. Heu fet treballar molt a l'Anna, però ho ha fet amb molt de gust i ja veureu que ha quedat molt xulo. Jo només us volia fer un parell de minuts per posar una miqueta en context aquesta xerrada. Aquesta xerrada surt de les accions de difusió que estem fent per un dels projectes europeus en els que participem. Exacte, gràcies, Anna. Amb aquest nom tan xulo, que és sobreexpressió genètica i comorbiditats durant les primeres etapes de vida en la síndrome de Down. Doncs dintre d'aquest projecte, igual que alguns altres que estem portant a terme, ens hem plantejat el poder apropar d'alguna manera tots els resultats científics, que això se'ns dona bé, fer coses de ciència, però el que històricament no se'ns ha donat tan bé, potser, és saber-ho transmetre a la població general i, en aquest cas, als principals interessats, que sou vosaltres. Doncs dintre d'aquestes accions ens vam plantejar, podríem fer alguna sèrie de xerrades per explicar-vos una miqueta el perquè d'aquest estudi i que vosaltres conegueu una miqueta més què és el que estem fent i quines són les coses que en aquest cas tenen a veure amb l'obesitat, aquesta xerrada amb l'alimentació. Llavors, el que faré és això, presentar-vos en 4 línies en què consisteix l'estudi i després us deixo amb l'Anna. Doncs bé, sabem que, quan vam presentar aquest projecte, el que sabem és que la sobreexpressió de gens relacionats amb la trisomia donen lloc a algunes malalties, i això ho sabeu vosaltres ja de sobres, tant físiques com mentals. Entre elles, l'obesitat, certs defectes cardíacs i algunes anomalies gastrointestinals, que de fet després en parlarem. Alhora també sabem que l'obesitat, en general, és un factor de risc per a malalties cròniques, entre elles les neurodegeneratives. És per això també que dintre de la síndrome de Down l'aparició de l'Alzheimer es produeix força d'hora. A més, sabem que la prevalença de l'obesitat es relaciona amb el deteriorament cognitiu en tothom. I això augmenta dràsticament encara més amb les poblacions amb discapacitat intel·lectual. Entonces, quina és la finalitat d'aquest estudi? Doncs amb totes les dades que siguem capaços de recollir, gràcies a la vostra participació, si pot ser, és ajudar a millorar el diagnòstic precoç i el pronòstic i el tractament d'algunes d'aquestes comorbiditats. Avui parlarem especialment de l'obesitat, sobretot. Així mateix, un altre dels objectius que us deia una mica per donar una resposta a la població general és poder fer unes recomanacions i intervencions específiques per prevenir o minimitzar l'aparició d'obesitat. I això ho farem a través d'unes guies clíniques que s'han de publicar quan tinguem totes les dades de l'estudi. Següent, per favor. D'acord.
un cop aquí, quines eren les hipòtesis que ens plantejàvem? Doncs la hipòtesi bàsica és que les malalties i les comorbiditats sorgeixen, com us deia al principi, d'una sèrie de xarxes biològiques que estan pertorbades degut al trastorn genètic, a la trisomia, i que la interacció d'aquestes amb els factors de risc ambientals i els canvis genètics és el que dona lloc a aquestes comorbiditats. D'altra banda, que els patrons de comorbiditat en individus amb la síndrome de Down, específicament, com us deia, l'obesitat, variaran segons l'edat i el sexe, que després ho veureu, per això estem treballant en un rang bastant ampli d'edat. A banda d'això, sabem que els patrons, la nostra hipòtesi és que els patrons de comorbiditat de l'obesitat es relacionaran amb factors com ara l'estil de vida, la resposta a l'estrès, la gravetat de la discapacitat intel·lectual i el perfil cognitiu, que tot això són les coses que valorarem i que després us explicarà la Maria. A més, també creiem que la resposta a l'estrès, que la mesurarem a través de veient les concentracions en cortisol, diferenciaran els individus amb síndrome de Down que són obesos dels que no. Creiem que hi ha una forta relació entre una cosa i l'altra. A banda d'això, els extrems d'índex de massa corporal estaran relacionats també amb diferències en els sistemes biològics avaluats. En aquest estudi s'utilitzaran moltíssimes tècniques òmiques. Nosaltres som dels grups clínics, després us ho explicarà la Maria, que hi ha diversos grups europeus que participen en aquest estudi i nosaltres som dels grups clínics, però hi ha molts altres grups que es dediquen a fer totes aquestes coses: transcriptòmica, proteòmica, metabolòmica i microbioma. Siguiente. Quin és l'objectiu? Doncs principalment identificar patrons de comorbiditat en nens, joves i adults amb la síndrome de Down mitjançant un disseny d'estudi de curs. Després també hi ha, aquí els teniu, però podeu entrar a la pàgina web també, que ja us direm després i us podeu informar, us podem informar de tots els objectius secundaris, que n'hi ha moltíssims, entre d'altres, això, obtenir dades en profunditat sobre els factors relacionats amb l'índex de massa corporal en individus amb síndrome de Down, òbviament, incloses les capacitats cognitives, l'estil de vida, les concentracions d'activitat, el son, salut mental i tots els altres, que no us vull avorrir amb això. Siguiente. I això ja us ho explicarà la Maria, que és psicòloga també del nostre grup, com ha dit l'Albert. Bona tarda. Bé, doncs la Laura us ha explicat una mica la part més, com diem-ne, teòrica de l'estudi, us explicaré una mica més la part pràctica. Què fem si esteu interessats a participar a la visita? Bé, per començar, explicar-vos que en aquest estudi el que farem és recollir totes les dades que us ha dit la Laura en 300 persones amb síndrome de Down. Aquestes 300 persones es recolliran en 3 centres diferents. Com podeu veure al mapa que teniu aquí al costat, a l'estudi participen 12 centres. D'aquests 12 centres, 3 som els centres clínics, que som els que recollim les dades dels participants. 100 participants a Londres, 100 participants a París i 100 participants a Barcelona, que són les visites que farem nosaltres. Llavors, quines característiques han de tenir aquests participants? Bé, doncs, evidentment, han de ser persones que tinguin la síndrome de Down. El rang d'edat és bastant ampli, com us ha dit la Laura, va dels 12 fins als 45 anys inclosos, ja que volem veure també els possibles patrons diferents segons si són nens, joves adults o adults. I el que busquem són persones que tinguin un índex de massa corporal superior a 18,5, és a dir, persones amb pes normal, que seria fins a 25, persones amb sobrepès o persones amb obesitat. Per últim, també un altre dels criteris d'inclusió a l'estudi és que la síndrome de Down sigui deguda a una trisomia completa. Per això en aquest estudi tampoc entrarien persones que presentin un mosaicisme o una translocació. Llavors, si compliu aquestes característiques, esteu interessats a participar, esteu molt benvinguts. Ara us explicaré una mica en què consistiria participar a l'estudi. Bé, doncs com us dèiem, en aquesta visita busquem 100 participants en aquest estudi i per fer aquesta primera visita heu de comptar que té una durada d'unes 3-4 hores, més o menys. Llavors, en qualsevol estudi que fem, comencem amb la firma del consentiment informat. És molt important que tingueu molt clar què es farà a l'estudi, què us implica a vosaltres, que us podeu retirar sempre que vulgueu. Tot això ha de quedar per escrit i firmat. I un cop està tot firmat, passem a el que és pròpiament la visita. Llavors, en aquesta visita recollirem tota una sèrie de dades bastant exhaustives, d'història clínica del participant, medicació, es fa una exploració també física. Es recullen unes mostres biològiques, concretament una mostra de sang per fer una analítica i una mostra de cabell, per mirar el que us explicava la Laura dels nivells de cortisol, per mirar els nivells d'estrès. I per últim es fa també la part de la valoració neuropsicològica que es fa amb el participant, però també impliquem a les famílies en el sentit que els pares ens heu de contestar, o tutors legals,
heu de contestar una sèrie de qüestionaris perquè així també recollim informació sobre, per exemple, qualitat de vida, conductes disruptives o maladaptatives, funcionalitat, etc. Això és el que engloba la primera visita i, simplement comentar-vos que com a compensació per agrair-vos la col·laboració i per poder cobrir, per exemple, gastos de desplaçament, d'esmorzars, del que sigui, us donem una compensació econòmica de 99 euros a banda del feedback d'aquesta visita. Això és el que fem amb els 100 participants que s'inclouen a l'estudi. A més d'aquests 100 participants, n'hi ha 20 que s'escullen segons el seu IMC per participar a una segona visita. En aquest cas, aquesta segona visita la faran un total de 20 participants, seran 10 que tenen un pes normal i 10 que tenen sobrepès o obesitat, un IMC superior a 35. Llavors, aquestes persones, el que els demanem és que vinguin a una segona visita a l'IMIM. Aquesta visita és més curteta, té una durada d'unes 2 horetes, i el que farem en aquesta visita és recollir una nova mostra de sang i una mostra de saliva, de nou per mirar els nivells de cortisol, i per últim una petita valoració neuropsicològica. A més, per a aquests 20 participants, a banda del que es fa a la segona visita, també demanem que a casa es facin uns deures, per dir-ho d'alguna manera. Llavors es demana una recollida també de saliva el dia abans de la visita, es demana que el participant porti un Fitbit, que és una pulsera d'aquestes d'activitat física, que et compten els passos, l'activitat física que fas, com dorms, si el son és més profund o menys, els cops que et despertes a la nit, etc. Demanem que el participant porti aquesta pulsera almenys una setmana i, per últim, rebreu de forma diària unes preguntes sobre la dieta del dia, molt curtetes, també per recollir una mica d'informació sobre l'alimentació d'aquesta persona, que seria una mica el que està més relacionat amb la xerrada d'avui. Llavors, com a compensació per participar en aquesta segona visita, us regalem el Fitbit que el participant porta durant la visita i, a més, de nou tindreu el feedback d'aquesta visita. Següent. Què inclou el feedback de l'estudi? Doncs bé, si esteu interessats, us podem donar les dades de composició corporal, ja que, a banda de pesar i medir els voluntaris, el que fem és pesar-los amb unes màquines com especials, per dir-ho d'alguna manera, que a banda del pes també ens dona el percentatge de múscul, el percentatge d'aigua, el percentatge de la massa òssia, etc. Llavors, a la primera visita fem també una analítica. L'analítica són uns paràmetres concrets que ens interessen a l'estudi, però són paràmetres que també es miren sovint en analítiques de rutina, com per exemple el colesterol, la insulina, la glucosa, els paràmetres de la tiroides. Llavors també us passaríem el resultat d'aquestes analítiques i, per últim, també us explicaríem una mica el que hem observat a nivell del rendiment cognitiu dels participants. Següent. Bé, ja per no enrotllar-nos més, us hem fet aquí una mica la propaganda de l'estudi, del perquè de totes aquestes xerrades, d'on surten. Aquí us deixem la pàgina web on us podeu inscriure si esteu interessats en l'estudi. És aquesta pàgina que surt a la part de dalt de l'esquerra, de l'IMIM, Estudis Clínics, i busqueu l'estudi on posa GODS21, i allà us sortirà un petit formulari, posar nom, cognom, telèfon i correu. Llavors nosaltres rebrem una informació i ens posarem en contacte amb vosaltres. O, si voleu, podeu contactar directament amb mi, que soc la que estic encarregada de portar l'estudi i el reclutament dels voluntaris. Em podeu escriure el mail que teniu aquí a la part superior dreta, mgomis@imim.es. Preguntar qualsevol dubte, si em contacteu us puc enviar el full d'informació, on també tindreu tot això explicat de forma més exhaustiva, preguntar el que sigui, qualsevol cosa. Llavors, no sé si la Laura vol afegir alguna cosa més, si no ja us deixem amb l'Anna, que ja us parlarà de la nutrició. Sí, sembla que ja els hem robat prou temps, que, si us plau, si voleu participar, us ho agrairem moltíssim, perquè tot això i les guies clíniques i demés i tot el que volem fer, al final no es pot fer si no us tenim a vosaltres. Per tant, si conegueu algú que sigui que també vulgui participar, estarem encantats. I el que us deia la Maria, qualsevol dubte, qualsevol pregunta que tingueu, no dubteu en contactar-nos. I moltes gràcies. I l'Anna ara ens explicarà tot de coses interessants. Merci. Moltes gràcies per això. I avui us vinc a parlar una mica de nutrició i síndrome de Down. Abans de tot m'agradaria dir una tonteria, però estic encostipada i pot ser que m'agafi un atac de tos. Així que disculpeu les molèsties per anticipat. Sí? Llavors, anem a parlar. Si esteu aquí és perquè tots us esteu preguntant quina és l'alimentació que hauria de seguir una persona que té la síndrome de Down, no? Com a idea general, l'ideal és dieta mediterrània, que per sort nosaltres vivim a un país mediterrani i tenim la sort de tenir tots aquests productes que veieu a la foto, accessibles, relativament ens ho podem permetre, no? Doncs hem d'aprofitar aquesta sort i consumir tots els productes que tenim al nostre abast.
No cal eliminar cap tipus d'aliment o cap tipus de nutrient, a no ser que hi hagi un problema de salut que més endavant en parlarem. I finalment, si fem una dieta mediterrània equilibrada i variada, no és necessari prendre cap suplement ni de vitamines ni de minerals perquè ja ho tindrem tot cobert. Sí que és veritat que en la síndrome de Down hi ha certes problemàtiques que estan relacionades amb la dieta que es presenten habitualment en les persones amb síndrome de Down, com per exemple sobrepès o obesitat, que ara la Laura en parla. Problemes amb la tiroides, també és molt habitual trobar-ho. La celiaquia, problemes de deglució. La diabetis també és molt habitual trobar-ho en persones amb síndrome de Down, restrenyiment i altres intoleràncies alimentàries. Llavors, avui, mirant totes les preguntes que ens heu fet arribar, hem intentat respondre i resumir-ho tot una mica, per respondre totes aquestes preguntes que la majoria d'elles tocaven tots aquests temes que teniu a la pantalla. Llavors, ara anirem una a una i anirem comentant les coses més importants a nivell de dieta. Llavors, sí que és veritat que les persones amb síndrome de Down tenen més risc de tenir obesitat. Entre homes no està clar exactament quin és el rang concret, perquè, el que us deia la Laura, falten estudis i necessitem estudis com els que la Laura i la Maria estan fent per tal de saber descriure millor aquesta població. Però el que sí que tenim clar és que la prevalència d'obesitat en adults és superior a la de la població general, tant en homes com en dones. Els motius, hi ha diversos motius. Certs motius no podem modificar. Per exemple, s'ha vist que les persones amb síndrome de Down tenen una menor despesa energètica que la població general. Això vol dir que si tu agafes dues persones, mateixa edat, mateix sexe, mateix pes, mateixa alçada, mateixa activitat física del dia a dia, la persona amb síndrome de Down gastarà menys energia per fer el mateix que l'altra persona. Això vol dir que ja d'entrada una persona amb síndrome de Down és probable que hagi de menjar una mica menys. Per altra banda, també hi ha més prevalència d'hipotiroidisme, que això també afavoreix el sobrepès i l'obesitat. I també, com us deia la Laura, hi ha molta genètica, que també molts canvis genètics que fan que sigui més fàcil tenir sobrepès. Tot això nosaltres no podem fer res, però el que sí que podem fer és actuar sobre dieta i exercici. Llavors, jo avui us parlaré sobretot a nivell de dieta. Llavors, ara aquí us diré quins són els aliments que haurien de predominar en una dieta d'una persona amb síndrome de Down que a sobre té sobrepès o obesitat. Però la veritat és que tots aquests aliments que ara us diré són els que haurien de predominar en una dieta de qualsevol persona, com per exemple la fruita i la verdura. En el cas del síndrome de Down ens interessa molt fer una ingesta molt alta de fibra. La fibra ens dona molta sacietat, i en aliments com la fruita i la verdura tenim molta fibra i poca caloria. Per tant, ens ajudaran a menjar quantitats, però que no estiguem fent un excés de calories, per tant, no estiguem promovent el sobrepès. També són molt importants els fruits secs. A vegades a la gent li sorprèn perquè els fruits secs tenen fama de ser molt calòrics, però els fruits secs també tenen molta fibra i això fa, una vegada més, promouen la sacietat. A part, són rics en proteïnes, són rics en àcids grassos d'aquests bons que diem que són precursors de l'omega-3, també són rics en vitamines, en minerals. Següent grup d'aliments que haurien de predominar és la llegum. La llegum és podríem considerar com un superaliment, que molts cops no es valora suficient. La llegum és rica en proteïna de qualitat, és rica en fibra, minerals, vitamines, és versàtil, és sostenible. Per tant, la llegum, que molts cops la tenim en un raconet a la cuina, hauria de ser molt més protagonista. Quan parlem de fibra, hem de parlar, òbviament, dels productes integrals, i no només les persones amb síndrome de Down, un altre cop tothom hauria de prendre molt més integral. Quan prenem un producte refinat, l'únic que estem prenent és el midó, que és únicament energia. En canvi, quan estem prenent un producte integral, estem prenent un producte amb fibra, que ja promou més la sacietat, per tant, tindrem menys gana, Però, per altra banda, és més rica en vitamines, és més rica en minerals i altres compostos que també ens ajuden a regular la salut. I, finalment, en una dieta saludable hi han de predominar també totes les fonts de proteïna saludable. Carns magres, els ous, un peix blau, làctics també, però si estem en cas de sobrepès o obesitat, intentarem que els làctics no portin molt de greix, En el cas de formatges, triar formatges més lleugers o no tan greixosos per tal de no prendre també tanta caloria. I ara us ensenyaré un llistat d'aliments que hauríem d'evitar.
I un altre cop el mateix. Les persones amb síndrome de Down i amb sobrepès i obesitat, sobretot, però les persones de tothom ho haurien d'evitar. Doncs aquí el que primer apareix són els sucs, ja siguin sucs comprats al supermercat com els sucs naturals fets a casa. Un suc té un alt contingut en sucre. Aquest sucre, en la forma que està en el suc, s'absorbeix molt ràpid i això produeix una pujada molt brusca de glucosa en sang. Llavors el cos ha de reaccionar i ha de fer un sobreesforç per compensar aquesta pujada. I s'ha vist que quan posem el cos en aquest sobreesforç de forma molt habitual, prenent un suc de taronja cada dia, doncs a la llarga hi ha més risc de tenir diabetis. Llavors, més coses que hem d'evitar. Cereals d'esmorzar, que estan la majoria plens de sucre, no? Hem d'evitar. Què més? Carn vermella i carn processada. La carn vermella un cop a la setmana és el que hauria de ser i tot el que siguin embotits, el pernil també. Heu de pensar que el gremi del porc ha posat molts diners en què pensem que el pernil és saludable. Però no és veritat, no? Hem d'intentar el pernil, els boets, tot això, un cop a la setmana màxim. Productes ultraprocessats, ja ho sabeu de sobres, no? Que no són bons. I, a part, hauríem d'intentar... Tots els productes aquests ultraprocessats són molt rics en greix, són molt rics en sal i molts cops són rics en sucre, també. I els estudis científics han vist que hi ha un punt d'aquests productes que són rics en greix, rics en sal i rics en sucre, que inhibeixen una part del cervell i fan que nosaltres no puguem deixar de menjar aquest producte, no? Llavors heu de pensar, les persones que venen patates fregides no ho fabriquen pensant perquè només te'n mengis una, no? Ho fabriquen pensant perquè et mengis tota la bossa. Llavors hem d'evitar tots aquests tipus de productes perquè desencadenen aquest tipus d'efecte en el nostre cervell. També tot el que són batuts de xocolata, tipus Nesquik, tipus Colacao, tot això va molt carregat de sucre, igual que les galetes. I aquí també us he posat els refrescos, ja siguin light o siguin normals, amb sucre, també els hem d'evitar, perquè tot això, quan no porta sucre, porta edulcorants. I això s'ha vist, els edulcorants, tot i que no tinguin calories, tenen un efecte en la nostra salut i interfereixen en diversos processos biològics, per tant, els hauríem d'evitar en gran mesura. Llavors, ara direu, si jo no puc menjar tot això, llavors què li dono al meu fill o a la meva filla per berenar, no? Llavors, ara buscarem unes quantes alternatives a les coses que us dic que no podeu menjar. Primer de tot, us he posat dues fotos d'aquesta web que a mi m'agrada molt perquè serveix per escandalitzar una mica la gent pel que fa al consum de sucre. Llavors, el que fa aquesta web, que es diu sinazucar.org, equival al contingut d'un producte en terronets de sucre. Llavors, aquí a l'esquerra teniu un granini d'aquests en format individual i crec que un dia vaig comptar, són 8 terronets de sucre, prendre's un d'aquestes botelletes. La segona imatge és un d'aquests sucs que diuen sin azúcares añadidos, però no cal que li posin gaire sucre. Un got d'aquests sucs sin azúcares añadidos ja són, crec que eren 7 terronets de sucre, no? Tot això és molt de sucre que haurien d'estar evitant, no? Llavors, si tenim set, doncs no bevem un got de suc, bevem un got d'aigua. I si volem menjar fruita, doncs mengem-la, no bevem-la, no? Llavors, l'alternativa saludable a això és beure aigua i prendre fruita. Menjar fruita. Un altre aliment que us he dit que hauríeu d'evitar són tots els cereals aquests dels esmorzars que van carregats de sucre, no? El que heu de fer és llegir les etiquetes, detectar quins són aquests cereals que porten tant de sucre i triar cereals que no vagin tan carregats de sucre. Llavors, podeu fer aquest tipus de bols, que són molt macos a les fotos, i porten cereals, però el dolç del plat no ve del cereal ensucrat, sinó que ve de la fruita que li posen en el plat. Què més? Les galetes, el mateix. Us he posat més imatges del sin azúcar perquè veieu el contingut de sucre que tenen totes aquestes galetes. Llavors, una idea d'un esmorzar saludable o d'un berenar saludable, doncs en comptes de galetes, un grapat de fruits secs, un plàtan i un trosset de xocolata negra, és un berenar estupendo. Més coses a evitar, els embotits i entrepans poc saludables, no? Doncs quan busqueu al Google torrades saludables us surten un munt d'exemples. Jo us he posat un llistat de coses que podrien estar en un entrepà saludable.
Però la idea és que hi predominin els aliments d'origen vegetal. Per exemple, humus, que ara cada cop hi ha més humus diferents i són molt pràctics, els tenim a la nevera i podem preparar també els entrepans amb l'humus. Cremes de fruits secs, cada cop també n'hi ha més en el mercat. La típica i famosa és la crema de cacauet, però no és gaire mediterrània, però ara podem trobar crema d'ametlles, crema d'anacards. Es tracta d'anar buscant perquè aquestes cosetes estan sortint en els últims anys. Sobretot, les cremes de fruits secs que siguin 100% fruit sec, perquè hi ha algunes d'aquestes que poden anar adulterades amb greixos de palma i coses que no siguin gens interessants. Més coses, també l'olivada, molt mediterrània, i també podem fer torrades amb olivada, molt saludable, i estem fugint del pa amb embotit. L'alvocat, la fruita també, una fruita com... Aquí teniu un exemple que és una torrada que posen alvocat i posen mango, una altra torrada que hi posen figues. Llavors, la gràcia d'això és emular una mica la torrada de mantega i melmelada, però en comptes de melmelada, que va carregada de sucre, posar que el dolç aquest vingui de la fruita. L'ou també és una bona alternativa per fer entrepans. Les tonyines i aquests peixos que venen ja preparats també són bones alternatives per fer torrades saludables o entrepans saludables. Una altra alternativa, o un altre aliment que hem d'evitar, el Nesquik i el Colacao. Si us hi fixeu a la imatge veieu quina proporció és sucre i quina petita proporció és cacau, pràcticament no té res de cacau. I també important, fixeu-vos que la foto del Nesquik diu que té un Nutri-Score B. Per tant, si fessin cas a això, podríem arribar a pensar que això és un producte que no està tan malament, però un cop llegiu l'etiqueta veieu la quantitat brutal que porta de sucre. Llavors, l'alternativa saludable és que a casa agafeu un got de llet, un got de beguda vegetal, poseu una mica de cacau pur i, per exemple, poseu una mica de canyella, i feu el batut de xocolata amb això i no anirà tan carregat de sucre. Segon problema que és típic trobar amb les persones amb la síndrome de Down. Tenen problemes amb la tiroides. La tiroides és una glàndula que secreta aquestes hormones tiroidees i que són molt importants perquè regulen el metabolisme. Normalment, en el cas del Down, ens trobem amb persones que tenen hipotiroidisme, que no secreten suficients hormones tiroidees. Els símptomes més habituals, un d'ells ja l'hem comentat abans, que és la facilitat per pujar de pes. Altres són com el cansament, alteracions a la pell, caiguda de cabell, anèmia, restrenyiment. També pot donar que hi hagi una menor capacitat de concentració i altres alteracions al desenvolupament. Les persones que tenen hipotiroidisme, normalment el que se'ls fa és que se'ls administra l'hormona de forma exògena, amb la levotiroxina o l'etirox famós. A nivell dietètic, què hem de tenir en compte? Per fer les hormones tiroidees necessitem iode. Llavors, hem de consumir productes rics en iode. Per exemple, tot el que vingui del mar, ja sigui peix o marisc, o també la sal iodada és una bona font de iode. Tenint en compte que les algues tenen un molt alt contingut en iode i s'ha vist que pot ser contraproduent, que poden sobresaturar la glàndula de tiroides. Per tant, peix i marisc sí, sal iodada també, però vigilem amb les algues. Altres nutrients que poden ser necessaris per a una bona funció de la tiroides, el zinc, el ferro, el manganès, la vitamina A i el seleni. On les trobarem? Doncs fruits secs, cereals integrals, el peix i el marisc, la carn i també el llegum, que tot això ja us sonarà també d'abans. Altres aliments amb els que hem de vigilar si tenim hipotiroidisme són els aliments bociògens. Aquest tipus d'aliments el que fan és impedir l'ús del iode per part de la tiroides, per tant tampoc pot funcionar bé. Llavors, aquests aliments trobem tot el que siguin crucíferes, tot el que són les cols de Brussel·les, la lluca, el nap, espàrrecs, espinacs i en menor mesura també pastanaga, nous i cacauets. La bona notícia és que quan cuinem aquests productes, doncs el compost que produiria aquesta acció bociògena desapareix. Per tant, si ho cuinem no passa res, la cosa és no prendre-ho cru. Un altre aliment que hem de tenir en compte és la soja. No afecta directament a la tiroides, sinó que afecta a com metabolitzem la medicació. Llavors es recomana consumir
no consumir soja 4 hores abans de la presa d'aquesta medicació perquè faria que aquesta medicació no fos tan eficient. Un altre problema molt típic en les persones amb síndrome de Down és la celiaquia. Les persones amb síndrome de Down tenen 6 vegades més risc de tenir celiaquia que una persona normal en qualsevol moment de la seva vida. La celiaquia és la intolerància pel gluten. És una malaltia autoimmune que fa que les vellositats que tenim al nostre intestí es facin malbé, es destrossen. Llavors, es caracteritza per tot de sintomatologia gastrointestinal, tot el que siguin diarrees i restrenyiment, malestar abdominal de qualsevol tipus. I clar, us heu d'imaginar que quan una persona celíaca té l'intestí tan fet pols, com en la segona imatge, hi ha una mala absorció de nutrients. Per molt que estiguem intentant portar una bona dieta i ben nutritiva, les persones celíaques, quan tenen aquest intestí tan destrossat, són incapaces d'absorbir aquests nutrients. Llavors apareixen deficiències tipus anèmia i tot el que comporten les anèmies, de cansament, de caiguda de cabell. També tenir celiaquia pot comportar una pèrdua de pes o una fatiga crònica. Llavors, el que hem de vigilar quan tenim celiaquia, i molt, és hem d'evitar el gluten. El gluten està present en cereals, en els següents cereals: el blat, l'ordi, el sègol, el camut, l'espelta i la civada. Fixeu-vos que en la civada us he posat un petit asterisc, és perquè hi ha certes civades que sí que garanteixen que no tinguin gluten. Llavors hauríeu de buscar-ho, en cas que estiguéssim interessats. Quins són els cereals que no tenen gluten i d'entrada? Tot el que sigui blat de moro, arròs, quinoa, blat sarraí i mill. Llavors, què vol dir això? Vol dir que les persones que tinguin celiaquia o familiars amb celiaquia s'han de llegir molt bé l'etiquetatge nutricional i hem de consumir únicament productes que estiguin identificats amb l'etiqueta sense gluten. Llavors, la gent que estigueu en aquest cas, jo us recomano llegir-vos el manual que ha fet l'Associació Catalana de Celiaquia, que ho expliquen molt bé tot el tema d'etiquetatge i donen moltes ajudes i pautes que us serien útils. Hi ha certs aliments que nosaltres sabem que no tenen gluten i que són estupendos, per exemple, i que són els mateixos d'abans, el llegum, els fruits secs, els tubercles, tipus patata, tipus moniato, fruita i verdura, làctics, i quan dic naturals vull dir que no han estat processats, un iogurt natural en comptes d'un iogurt amb trossets de kiwi, l'oli d'oliva, els ous i carn i peixos naturals, el mateix, carn i peixos sense processar. Llavors, en tots aquests productes, quan els comprem, no cal que busquem els segells sense gluten, perquè la legislació diu que aquest tipus de producte que de forma natural no porten gluten no és necessari que portin el cartellet de sense gluten. I tots aquests aliments, a part de ser segurs perquè sabem que no tenen gluten, són molt saludables i són molt econòmics. Perquè la realitat és que molts d'aquests productes que sí que porten l'etiqueta sense gluten a vegades són productes ultraprocessats, tipus el típic de trobar les galetes, la brioixeria, els dolços. Per tant, no portaran gluten, però aniran carregats de sucres, de greixos poc saludables, per tant no són bones opcions. I també hem de vigilar i hem de llegir bé la composició dels pans sense gluten, perquè alguns d'ells, no tots, però poden portar greixos d'aquests que no són saludables per tal que quedi millor el producte, però per altra banda llavors aquell pa ja no és un producte saludable. I això, tots aquests productes molts cops adaptats per la celiaquia són més cars i no tenen per què ser més saludables. Llavors aquí us he posat un seguit d'idees de berenars o d'esmorzars sense gluten que són atractives, o per mi. Tirar, si voleu cereals pel matí, cereals buscar que no siguin ensucrats, i per exemple el blat de moro inflat o la quinoa inflada serien bones opcions i podríem barrejar-ho amb fruits secs, podríem barrejar un fruit amb xocolata. Després, les tortites d'aquestes de blat de moro que també podem trobar al súper, també és una bona opció. Podem fer una versió dolça, tipus crep, o podem fer una versió salada. El púding de chia, que aquí surt molt maco a la foto, també és una bona opció com a berenar o esmorzar i no té gluten. Utilitzar les tortites aquestes d'arròs com si fossin biscotes de pa i posar coses a sobre, per exemple, una molt saludable seria alvocat i tomàquet, i una mica d'oli, sal i pebre i ja quedaria estupendo. També fer batuts a base de fruita, a base de fruits secs,
tot això també són propostes d'esmorzars saludables i que estem segurs que no tindran gluten. Doncs hi va haver alguna pregunta que deia què fer a casa si teníem un celíac, no? I el que hem d'evitar és la contaminació creuada. És a dir, que el gluten d'un plat que porta gluten, que pot menjar la resta de la família, passi en el plat sense gluten preparat per la persona celíaca de la casa. Llavors, el que hem de prioritzar, òbviament, és la higiene, no? Ja sigui higiene de mans, netejant també el lloc on cuinem, també canviant-nos el davantal. També l'ideal és que la persona celíaca tingui certs utensilis específics d'ella, no? Per exemple, el tallant o tot el que siguin els ganivets, els coberts, la torradora on fem el pa cada matí o una paella. També recomanen, si un oli, si hem fet servir per fregir alguna cosa, doncs aquell oli, si abans hi ha hagut alguna cosa amb gluten, ja no podem fer-lo servir. Hauria de ser primer el menjar sense gluten i després la resta. Per exemple, també recomana a nivell de saler no utilitzar aquests salers on poses la mà i t'ho tires tu, sinó utilitzar un saler amb dosificador perquè no es contamini amb gluten. Un cop tinguem el plat pel celíac preparat, el tapem i així segur que no es contamina i esperem el tenim tapat fins que se serveixi. Següent problema, que és típic també en persones amb síndrome de Down, que és problemes en la deglució, la disfàgia. Llavors, les persones amb síndrome de Down tenen una alteració en el desenvolupament de tot el que és la musculatura oral i del coll i, per tant, això pot acabar desencadenant problemes de deglució. S'ha vist que les persones amb síndrome de Down els hi costa més mastegar, els hi costa més també l'oclusió labial, que no poden tancar bé la boca mentre masteguen. I s'ha vist també que li dediquen menys temps a mastegar. Llavors, és important parar atenció i observar possibles problemes per tal de solucionar-los com abans millor. Llavors, què hem de fer si tenim problemes de deglució? A primeres haurem d'adaptar textures, per tal que la persona no s'ennuegui. També és molt important acudir a un professional. El logopeda seria la persona de referència que ens hauria d'ajudar i de guiar en tornar la musculatura al coll i facilitar molt millor la deglució. I altres factors que hem de tenir en compte quan anem a menjar, intentar procurar per una bona postura, per menjar que la persona estigui tranquil·la, evitar les presses, evitar els nervis quan estem menjant. També intentar que el nen o nena mengi, s'autoalimenti, no enclastar-li, per dir una manera, les cullerades a la boca, sinó que sigui ell que s'ho vagi portant i marqui el ritme. Promoure la respiració nasal durant l'acte de menjar. En nens petits, per exemple, seria mocar-los i que sempre tinguin el nas net just abans d'anar a menjar. Així sabrem que pot respirar pel nas i no ha de respirar únicament per la boca. Evitar certes temperatures molt extremes, ja siguin molt fredes o molt calentes, que s'ha vist que poden provocar contraccions involuntàries de tota la musculatura del coll. I sí que hem d'anar, no ens hem d'estar tota la vida amb textures fàcils de mastegar, sinó hem d'anar provant i intentant introduir diferents textures i diferents sabors perquè també la persona es vagi acostumant. I també és molt important menjar tots a taula, que la persona vegi que nosaltres estem mastegant i que vagin aprenent a partir de copiar-nos a nosaltres. I, per suposat, una bona higiene bucal. Ara parlem una mica d'aquesta adaptació de les textures. El que hem de buscar, o el que millor es degluteix, són les textures cremoses, les textures tipus puré, i hem d'intentar donar en trossets petits, facilitant la deglució i esperar que s'hagi entregat abans de donar més menjar. Llavors, sempre hem d'anar valorant la tolerància dels aliments i el que us deia abans, no quedar-nos sempre en triturat, perquè llavors la dieta és molt limitada, sinó a poc anar introduint aquestes noves textures. Llavors, amb l'ajuda d'un logopeda també es podrà anar introduint noves textures. Doncs aquí us he posat una llista molt llarga, no vull que us espanteu, són els aliments que poden presentar textures que poden ser difícils de deglutir o poden ser de risc. Sobretot, no vol dir que les hagueu d'evitar totes, vol dir que en aquestes
pot ser que algú tingui algun problema. Però si no tens cap problema, s'ha de limitar la dieta el mínim possible, no? Llavors, una textura difícil, per exemple, són les dobles textures, que per nosaltres pot ser algo molt senzill, però quan tenim una barreja de sòlid i líquid en una mateixa menjada, podem tenir problemes. Per exemple, trobar la sopa líquid amb una miqueta de pasta o els iogurts aquests que tenen trossets de coses. Això pot ser una textura difícil de tragar per una persona amb disfàgia. Tot el que sigui enganxós. També tots aquells tipus d'aliments que no són una bola consistent, sinó que es dispersen un cop ens ho posem a la boca. Tot el que sigui arròs, llegum sencera. Llavors, en aquest cas, per exemple, una bona forma de menjar llegum seria a base d'humus, de llegum triturada. Altres aliments són com les normalment fruites, que quan les mosseguem desprenen aigua. Tot això pot també provocar disfàgia. Tot el que passi de sòlid a líquid a la boca, per exemple, gelats i gelatines, que ens la prenem sòlida, però amb la temperatura es torna líquid. Tot el que tingui trossets, grumolls, peixos amb espines, les coses més fibroses, els espàrrecs, la pinya. També tots aquells aliments que podem trobar l'aliment i trossets de pell o trossets de llavors, el raïm, el tomàquet. Tots aquells aliments que són secs i que quan ho mengem es trenquen a la boca, tot el que siguin les patates xips, les torrades tipus biscotes, tot això pot donar problemes de disfàgia. I també els aliments que són molt durs o molt secs, com els fruits secs. Restrenyiment també és molt habitual que el síndrome de Down ho presenti. I el motiu és perquè tenen un menor to muscular que fa que els músculs de l'intestí es moguin menys, i això fa que hi hagi una predisposició a tenir més restrenyiment. A banda, un altre cop, hipotiroïdisme i celiaquia poden afavorir tot el que sigui el restrenyiment. Llavors, aquí us he posat l'escala de Bristol o l'escala de com han de ser les caques. Llavors, tipus 1 i tipus 2, és a dir, boletes o boletes ajuntades. Això i 4 seria que seria normal. Només líquid és quan ja parlem de diarrea. Tenim restrenyiment, tot el que siguin les llavors de llia, el psyllium, la chia. Però amb això no és suficient. També hem de fer una ingesta suficient de líquids, A vegades tendim a menjar molta fibra, però si aquesta fibra no s'hidrata no suficient, s'asseca a l'interior de l'intestí i encara costa més d'expulsar-ho, I això, líquids, ja sigui en forma d'aigua, però en forma de caldos o en forma d'infusions sí costa més beure aigua. I per últim, també introduir tot el que siguin els probiòtics, que ens ajudaran a regular tota la microbiota intestinal i ens ajudarà també a anar millor al lavabo. Són famosos els làctics fermentats, tipus el iogurt, tipus el kèfir, que porten molts probiòtics, però també podem fer servir el xucrut. Però és important que si compreu xucrut que sigui no pasteuritzat, és a dir, que l'heu de trobar en nevera. En algun súper venen xucrut però està a temperatura ambient, llavors aquest xucrut ja ha passat per un tractament tèrmic i ja no té probiòtics. La kombucha, que ara està molt de moda, també seria un aliment probiòtic a incorporar en el cas de restrenyiment. Llavors, les conclusions amb les que jo vull que marxeu a casa és l'ideal per persones amb síndrome de Down, però per la població general també, és seguir una dieta mediterrània, sobretot rica en fruita, en verdura, en llegum, en fruits secs i en proteïna de qualitat. No cal que eliminem cap tipus d'aliment, a no ser que hi hagi un problema de salut, que llavors sí que acudim a un professional i que ens assessori bé. I el mateix, si fem una dieta mediterrània ben equilibrada, no calen suplements, no calen vitamines, ja fem una dieta completa. Moltes gràcies per la vostra atenció i si teniu alguna pregunta ara és el moment. Jo crec que n'has contestat moltes i molt concentrades, però vaja, us animo a que
que pregunteu el que vulgueu, aprofitem l'oportunitat, diguéssim. Hola, bones. Hola. Una pregunta. Llavors, en quant al gluten, els nens amb síndrome de Down poden menjar aliments amb gluten o hauria de ser sense? Sí, primer s'hauria de valorar si hi ha celiaquia o no hi ha celiaquia. En el cas que no hi hagi celiaquia i ho tolerin bé, doncs poden menjar-lo tranquil·lament i sense que passi res. Si no és necessari, excloure de la dieta. Pel simple fet de tenir síndrome de Down. Vale. Bé, doncs jo crec que ha quedat molt clar, no? Perquè no sé si hi ha alguna pregunta més, o algú que s'anima, o que teniu algun dubte, o que hi ha hagut alguna cosa que no us hagi quedat prou clar. En tot cas, dir-vos que nosaltres, com ja us he comentat abans, estem gravant aquesta conversa i ara, just quan acabi, faré, a través de les xarxes socials de Down Catalunya, faré un post en el que, ho penjaré al YouTube i faré un post en el que hi haurà l'enllaç. Per tant, si algú vol recuperar-la o tornar-la a sentir o compartir-la, doncs ara d'aquí una estoneta, 10 minutets, un quart d'hora o així, el temps que em dongui, tornaré a penjar o estarà penjada altre cop en el YouTube. Per tant, totes les explicacions hi tornaran a ser presents per si a algú no li ha quedat clar alguna cosa. A banda d'això, jo sí que, més que una pregunta, volia fer una... Havies comentat, i ara em disculparàs, Anna, que no ho recordo exactament, però sí que havies comentat que hi havia un lloc on es podien consultar uns índexs, ara no sé si eren de celiaquia o... Sí. No sé si aquest lloc, si el pots comentar o quin és, per si algú que estigui interessat o interessada. Sí, al final, quan hi hagi una patologia d'aquestes tipus la celiaquia, el millor és acudir a l'associació de referència, no? En aquest cas, abans us parlava de l'associació catalana de celiaquia, no sé com es diu exactament, però... I ells, per preparar aquesta xerrada, vaig estar llegint tant tot un manual sobre com llegir les etiquetes, què és el que hem de buscar, quins són els aliments perillosos, no? On podria haver-hi gluten. I no estic segura, però crec que també tenen un llistat, ells, de tots els productes sense gluten que podem prendre tranquil·lament, no? Perquè això, ser celíac, comporta limitar molt la teva dieta, no? I ells, al final, ells són els experts, jo sé una mica, però ells són els experts i són els que tracten cada dia amb celíacs i el primer que us diria és que contactéssiu amb aquestes associacions que ajuden molt i publiquen tota aquesta sèrie de manuals com el de l'etiquetatge que jo el vaig trobar molt interessant. Crec que la que has dit és, el logo és celiacscatalunya.org. Sí, i després també vaig trobar una cosa que està molt ben explicada, que l'he posat, que era de l'Associació de Celíacs de Madrid. I vaig aprofitar, que estava ben fet. Molt bé, doncs escolteu, si no hi ha cap pregunta més, agraïm molt a la Laura Forcano, a la Maria Gomis i a l'Anna Brunat les seves explicacions i comentar-vos això de que si us ve de gust de fer de científiques i ajudar amb els vostres familiars a la ciència, que estaran encantades de rebre-us amb les portes obertes. I, a més, jo, per coneixement de famílies que ho han fet, és una experiència molt xula, a part d'això. O sigui, a part que, a més, et guanyes uns calarons i ajudes a la ciència, el tracte amb els científics i científiques i el fet d'estar allà amb ells i tal, és xulo. És una experiència molt, molt interessant. Bé. Molt bé, doncs escolteu, moltíssimes gràcies a tothom i vaig a fer aquesta segona part de la meva feina i penjar això al YouTube, d'acord? Moltíssimes gràcies i fins la propera. Que vagi molt bé. Gràcies a tots. Merci. Adéu. Gràcies, adéu. Adéu. Gràcies, adéu. Gràcies, adéu. Adéu.